I malauradament hi ha molta gent encara a qui li surt ben capo de tractar les malalties que pateixen. Han de menester ajut i per sort n'hi ha que la troben. Per exemple, Ivan Pastor, aquest estudiant de tercer de primària a la Salle de Palma, té una malaltia estranya i greu, l'histiocitosi. Hauria de partir cap als Estats Units per rebre un tractament molt car. Durant tot el dia celebra una diada de futbol al seu col·legi amb desenes d'equips de les categories benjamins i alevins. Han desaviat el mal temps per estar de vora Ivan. Tothom que ha anat al camp havia de fer una donació mínima de 2 euros. Ben segur que ajudaran la família d'Ivan a viatjar als Estats Units i poder cobrir el tractament mèdic. Oye, oye, oye.